Hola, bon dia. Se sent bé el micròfon? Sí? No? A veure, no sé si puc pujar el volum. Sí, sí, sí. Es pot pujar? No. Ara la prou? No. Se sent bé? Se, sent bé? Se sent bé. Sí? sí. sí. Vale. Doncs, un segonet, que posaré la presentació. Jo en primer lloc vull agrair a l'escola i, i també a Cepello que m'hagin donat l'oportunitat d'estar aquí avui i agrair-vos a tots vosaltres, sobretot la vostra presència i el vostre interès. Una miqueta s'ha dit què faig jo avui aquí, però m'agradaria molt, abans de començar a parlar, saber per qui estic parlant. Sé que la majoria són persones especialistes en prevenció, però m'agradaria, si no us fa res, que féssim el joc d'aixecar les mans. Quants de vosaltres us dediqueu bàsicament a temes de prevenció, sisplau? Estupendo, ho fem al revés. Quants no us dediqueu bàsicament a temes de prevenció? Fantàstic, moltes gràcies. Eh, bé, eh, eh, la primera presentació, eh, ja, que, ja que el meu enfocament és, és generalista, és, és a dir, una visió de gestió, eh, agafa un nivell molt baix a nivell de prevenció, podríem dir, en alguns aspectes. Eh? Vull dir que arrenco baix, és el que vull dir. Eh, per tant, us demano disculpes i intentaré anar rapidet eh, amb els temes bàsics de prevenció que els sabeu vosaltres moltíssim millor que jo perquè esteu dia a dia al peu del canó. Eh? Però després ja entrarem en, en matèria, en temes més profuns i en aquí sí que eh, eh m'hi entretindré més. La meva idea principal és portar-vos una mica la, la ciència. Eh, és a dir, divulgació de la ciència. Què sabem pels estudis científics que s'han fet? Quina evidència empírica tenim d'aquesta importància del lideratge en la gestió de la prevenció? D'acord? Aleshores, eh, arrencant des d'una visió de direcció general, eh, intentaré passar per diferents tipus d'estudis que han treballat aquest tema perquè ho pugueu conèixer. Eh, en qualsevol cas, eh, moltes de les coses que explico estan basades en diversos articles, informes, etc. Si algun punt en concret us interessés, teniu el meu correu electrònic i jo estaré encantada de passar-vos les referències que, que vulgueu perquè pugueu aprofundir. Bé, al primer punt, eh, pensant que, que, que ens estem enfocant a intentar, ja que parlo per a una majoria de gent de prevenció, ja que estem intentant portar la direcció que no és preventiva, diguem. Eh, portem, estem intentant portar la direcció de línia. Cap al tema preventiu, preguntem-nos quina és la relació entre les dues coses. Abans d'entrar en matèria, una pregunta que intentarem respondre al llarg d'aquesta presentació. Suposem una sèrie d'indicadors d'èxit d'una organització, tan vàlids com molts altres, la productivitat, la satisfacció dels treballadors, el compromís laboral i la qualitat de servei. Si haguéssim de fer algú responsable d'aquests indicadors, en qui, qui en quin podríem fer responsable? L'equip de prevenció de riscos laborals? L'equip directiu? Els treballadors? Tots ells, o, o potser ningú, i ha de ser algú altre. Volem la resposta més endavant, o algunes idees per a aquesta resposta. En primer lloc, evidentment, quan parlem de riscos, eh, aniran sortint exemples i aniran sortint idees. Evidentment, podem parlar de, dels accidents, podem parlar de les malalties professionals. Crec que és molt rellevant i cada vegada en té més el tema dels riscos psicosocials i, i en, algun, en algun moment els utilitzaré com a exemple específic Eh, i, i a més a més penso que és on a, a nivell de l'administració podem fer més entrada eh, en la mentalitat dels directius, precisament a través de tractar el tema dels riscos psicosocials, l'estrès, perquè normalment els càrrecs directius també els pateixen en primera persona, de manera que és, és fàcil establir una comunicació en, en el tema dels riscos psicosocials. Una mica d'evidència empírica bàsica eh, de, de quins riscos... Eh, Quin, quin, quin percentatge, quins números podríem donar en torn als riscos laborals? Mira, hi ha un, de l'última enquesta que es va fer de les condicions de treball a, a Europa, eh, una pregunta era si el treball afecta la teva salut i la resposta de, de sí, sobretot de manera negativa, va tenir una resposta mitjana d'un 25% a nivell europeu, un 28 i escaig per cent a nivell espanyol. De manera que ens acostem a una tercera part de la població que diu que el, que el treball li fa mal a la salut. Eh, cosa que bueno, a vegades treballar amb dades, sobretot eh, segons quines mentalitats de, de, de direcció tinguem endavant, pot ser molt útil per, per, per aixecar, aixecar la llebre no, aquest tema. Com us deia, el 25% dels treballadors a la Unió Europea consideren que el treball els afecta negativament. Eh, hi ha sobretot dos ítems, que serien els problemes musculoesquelètics i després els problemes psicosocials destacant doncs, amb el d'esquena, el dolor muscular i, i, i l'estrès. L'estrès, que a més a més l'estrès normalment va acompanyat d'altres qüestions, és, és, a vegades és un reflex d'altres tipus de problemes. Eh, com a xifres, intentant quantificar quan costa, això vaig, a Holanda es va fer un estudi molt, molt seriós, i per exemple es va parlar dels, dels problemes musculoesquelètics i deien que eh, són responsables del 83% dels costos relacionats amb la salut laboral. El 83% són problemes musculoesquelètics, que són els problemes típics que, que, que la gent pues, que treballa en oficines i a l'administració eh, pues, cita. No? Eh, clar, aquests problemes moltes vegades no és només un problema de pantalles, eh? la famosa formació de pantalles, que tothom et diu més que els riscos són les pantalles. No, no. Moltes vegades estem parlant d'altres qüestions més àmplies i per aquí és una miqueta per on hauríem d'intentar parlar, entrar en el tema de conscienciar els càrrecs. Ja ho comentarem més endavant. El cost de totes aquestes intervencions, de, de, de tots aquests problemes derivats de les condicions laborals, es va quantificar en un 3% del PIB, que és una fortuna. I en aquestes situacions de crisi és espectacular que un 3% del PIB se'n vagi a, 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 a tractar temes relacionats amb que la gent es, es, fa mal quan treballa. Eh? I tenim xifres similars a nivells de la, de la Unió Europea. Crec que és interessant parlar, <laughs> parlar de tendències. Cap a on van els riscos laborals? Eh, estem parlant de, de dues grans tendències, és del que més s'està parlant ara. Primera, eh, tots ho estem patint en primera persona, la intensificació del treball. Cada vegada treballem amb més ritme, amb més pressió, amb terminis més ajustats, Eh, i eh, això està derivant sobretot en problemes d'estrès i problemes musculoesquelètics i un repunt de la violència en el treball, encara que evidentment eh, la violència en el treball no és un gran percentatge de treballadors els que se'n veuen afectats i que els seus efectes són molt greus mm? I, i, i val la pena destacar-ho. Per què passa tot això? Passa perquè tenim un increment en els contractes temporals que suposo sabreu perquè, perquè és, és visible sempre que són els que estan normalment tenen més problemes de salut en el treball, molt més els treballadors temporals que els fixos. Està canviant la naturalesa del treball, tot el tema de... Eh, la, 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 el fet d'estar centrats en el mercat, també en les administracions públiques, eh? cada vegada estem l'administració pública està més eh, sotmesa a l'escrutini públic i, i, i a, a l'opinió pública eh, per tant també està sotmesa al mercat l'administració, eh, en les empreses encara més. Això fa que hi hagi eh, més, més terminis més ajustats, el que comentàvem la pressió, intentem millorar el servei, eh, també, eh, sobretot en cas de les empreses, hi ha molt més contacte amb, amb el client o amb el, amb el públic, sabeu que el contacte amb el públic i amb, amb altres persones en general és, és un factor de risc, Eh, i per tant això eh, creix, eh, fa generar problemes d'estrès, de violència, etcètera en els treballadors. El treballador del coneixement és estupendo, eh? Tots els treballadors sabem moltes coses, podem fer moltes coses, això ens fa que tinguem uns treballs supermotivadors perquè ens permet eh, fer coses molt diferents, però al mateix temps això exigeix unes càrregues mentals, et genera un estrès, eh, una, una gran diversitat de temes que s'han de portar al mateix temps, eh, que redunden aquesta intensificació del treball i les seves conseqüències. Eh? I que hem de parlar de la reducció de plantilles en l'actual situació de crisi i retalls de costos, etc etcètera, etcètera, que no fa més que apretar més a, a aquesta tendència de la intensificació del treball. Per tant, eh, diguéssim que a, no ens podem adormir, no ens podem adormir. La tendència és que a, el treballador tradicionalment més còmode que és el que està en una oficina eh, ho està passant cada vegada pitjor i això redunda en una sèrie de problemes per a la salut i fins que la línia directiva i això que és serà el meu leitmotiv en tota la presentació no se li fiqui el cap que això és cosa seva, això no tindrà solució com us deia eh, la, la idea clau de tota la revisió de la literatura científica que pugueu fer va en una sola idea Absolutament incontestada. Qualsevol expert en la matèria, des del punt de vista expert, no, no, no professional, científic, us, us ho validarà. Tota l'evidència disponible apunta que el compromís de la direcció amb la prevenció és el primer determinant, el primer, la primera causa eh, quantificable dels de resultats de, de salut i seguretat en una organització. Quan la direcció està compromesa, els resultats són molt millors que en organitzacions en què la direcció diguéssim, ni se'n recorda que existeix la prevenció. No, no hi ha color, i és el compromís i com això es trasllada en fets, evidentment. Bé, alguna argumentació, sé que no us he de convèncer, sé que no us he de convèncer de per què comprometre's amb la prevenció, però potser vosaltres sí que heu de convèncer amb altres persones, per, eh, hi haurien dos grans arguments eh, que jo crec que, que les persones que estan en càrrecs directius són sensibles en els seus arguments. Un seria un argument ètic i l'altre un altre més de, de tipus econòmic empresarial. L'argument ètic és eh, apel·la a la responsabilitat social corporativa i, i més en concret en les administracions que han de ser exemplars en molts aspectes doncs eh, estaria clar no? que, que la, la, cal ser responsable amb el medi ambient, drets humans, etc, també amb les condicions laborals. Eh, I aleshores anant a coses una mica més casolanes, no? evidentment un risc laboral està afectant persones. Eh, i, i, I si no ens preocupem per la prevenció, que vol dir que acceptem que hi hagi una sinistralitat normal, hi ha, hi ha, un percentatge de, de baixes per, per problemes derivats del treball que és normal, doncs, si això és normal, doncs, no sé, quin directiu es presenta com a voluntari per tenir una malaltia normal derivada del treball? Mm? Eh, eh, en qualsevol cas, si acceptem que eh, hi ha una raó ètica per comprometre's amb la prevenció de riscos laborals, eh, aquí hi hauria un canvi de mentalitat, que és la clau de volta de tot el tema, que és passar d'entendre que la, la prevenció, en el millor dels casos, és una prioritat, en el millor dels casos, perquè en molts casos és una nosa, passar de convertir-la en prioritat, que les prioritats canvien segons com vagi el negoci, convertir en un valor quan els nostres valors afecten a totes les nostres decisions. En canvi, les nostres prioritats, doncs depèn, depèn del tema, les prioritats són unes o les prioritats són unes altres. Quan tenim cert valor en la nostra manera de funcionar, d'aquesta manera entraria la prevenció en qualsevol tipus de decisió directiva. De manera que hi ha una tasca molt, eh, molt relacionada amb el canvi de mentalitat. Mira, aquí eh, entrem en, en l'argument econòmic-empresarial de eh, l'interès de la prevenció per les organitzacions. Això, són, això és el resultat d'un estudi. Eh, és un estudi concret, amb uns indicadors concrets que ara comentaré, però hi ha molts altres estudis que donen resultats molt similars. Eh? Les flatxetes no seran exactament les mateixes, els indicadors no seran exactament els mateixos, però la idea bàsica és la mateixa. El compromís de la direcció dona resultats, amb la prevenció, dona resultats positius per a l'organització. Tant resultats, diguéssim, interns a la pròpia empresa, com algun evidentment relacionat amb la salut que és que hi ha menys danys per la salut dels treballadors però també, molt important, la satisfacció dels treballadors acostuma a ser major en empreses on es cuida la prevenció evidentment hi ha menys absentisme també, alguns altres estudis per exemple parlen de productivitat, incrementa la productivitat precisament relacionat si hi ha menys absentisme si no has de buscar cuita corrent qui et farà una feina perquè qui sigui està malalt augmenta la productivitat, eh, la gent normalment amb més satisfacció eh, també tenen una motivació més positiva vers el treball i hi ha una certa predisposició doncs, a portar idees, a ser més creatius, etc. I d'altra banda, eh, també hi ha una relació amb resultats, podríem dir, més externs, com, com la qualitat, la satisfacció dels clients, la reputació, que a efectes de, de, en concret d'administracions públiques doncs són indicadors importants. Um, els mitjans a través dels quals aquest compromís de la direcció es tradueix en resultats seria perquè el compromís de la direcció redunda en una major participació dels treballadors i també uh, genera un sistema de gestió de la seguretat que té uns efectes directes sobre uh, les altres variables. Per tant, jo crec que és, és, és difícil negar la, la, els efectes positius que té um, el compromís de la direcció amb la prevenció de riscos. Aprofundint una miqueta més en, en l'argument econòmic empresarial, us passo aquest gràfic, no, no entrarem, eh? Eh, no, no farem teoria econòmica, però, però bueno, és, és bonic de veure. Eh, és un gràfic típic de l'anàlisi de, de, de costos-beneficis. Tindríem, a veure si es veu la flatxeta, tindríem a, a l'eix vertical el cost de seguretat, no? totes les inversions que anem fent en, en, en seguretat i, i salut, i... Eh, eh, Exacte, i també els costos derivats dels accidents i per aquí tindríem l'esforç de uh, fet que fem en segon els costos i l'esforç. Aleshores, aquest eix d'aquí seria els programes de seguretat, que cada vegada, no? si anem fent més i més esforç, cada vegada tindrem un cost i va creixent. I per altra banda, el cost dels accidents, que aniria decreixent no? a mesura que anem fent més esforç. Aleshores, entre uns i altres, es faria aquesta corba total de cost que tindria un mínim. Des d'un punt de vista de pura anàlisi econòmica, l'òptim estaria aquí, eh? quan el cost total és mínim. És a dir, des del punt de vista de la teoria econòmica, estaríem dient que hi ha un punt a partir del qual invertir més en prevenció no surt a compte. Ostres, això és molt dur. Però la gent que està en càrrecs directius ho té aquí. Quan ens costarà la broma? Aquesta pregunta sempre hi és. Eh, quan ens costaran les agulles noves? I aquesta pregunta sempre hi és. Aleshores, és èticament acceptable aquesta pregunta? I ens ho podem qüestionar. Hi ha empreses eh, en les que la seguretat és molt important, de, de sectors de veritable risc, en el qual ni, ni, o sigui, està prohibit medir gairebé els costos. Eh? Sí que, evidentment, davant d'una decisió es mira, però, però no em diguis quan m'està costant. Vull dir, és efectiu o no és efectiu? Ara, en sectors en què els riscos no són de vida o mort, o no són riscos generals per tota la població, etc., aquesta pregunta encara és molt més calenta. Aleshores, estiguem d'acord o no en aquest òptim i en aquest punt i on està, el que sí que està clar és que la inversió en seguretat no pot ser limitada. No podem anar posant més i més eines i més eines i més coses i més barreres. O... Perquè, per començar, hi ha molts riscos que no hi ha inversió possible, gairebé, us diria. Hi ha riscos, riscos més de tipus psicosocial, hi ha molts que no... Que o... Quines inversions farem? Podem fer formació, podem fer moltíssima formació, però no pots tenir la gent 24 hores en formació. Aleshores, arriba un punt que o tothom s'implica en la prevenció o no avançarem en la línia de disminuir els costos dels accidents. Per molt l'ei, i l'ei, que hi posem en la part d'inversió en seguretat. Aleshores, si volem resultats en seguretat, no és qüestió de més diners, que a part avui en dia no els tenim, però fins i tot suposen que els tinguéssim. És qüestió de canvi de mentalitats. I t'aniríem cap a una excel·lència en la prevenció. Aquest seria com el nostre objectiu, d'acord? Aquest seria el que ens agradaria aconseguir si tot el que farem avui, el veurem avui, algú ho portés en la pràctica. Intentaríem que la seguretat i la salut estiguessin integrades en totes les decisions i les accions de l'organització perquè estiguin integrades en totes les decisions i accions de l'organització, la prevenció no pot ser dels senyors de prevenció, dels prevencionistes. La prevenció és part de la feina de tothom. I a més a més, perquè això tingui èxit i que tingui sentit, la prevenció ha de ser organitzativa, ha de ser estratègica. Eh? No només material, o material també ho ha de ser. Eh? També hem de, hem de posar els EPIs a disposició de la gent, també hem d'establir uns protocols. Tot això ho hem de fer. Però al final, es tracta que hi hagi una visió global i que el factor humà estigui disposat a, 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 a tirar un endavant. I perquè això ho aconseguim necessitem un canvi profund en el comportament, en les mentalitats, perquè hem d'aconseguir arribar a una cultura de seguretat positiva, el que a vegades se li diu la cultura preventiva. En parlarem després de la cultura preventiva. Molt bé, com anem cap a aquesta cultura de seguretat positiva? Ja tenim la normativa, però fa molt de temps que la tenim la normativa. Tenim sistemes preventius en marxa. Alguns estan francament bé, eh? s'està treballant molt. De fet, eh, bueno, parles amb gent de diferents àmbits de l'administració i t'ho diuen, ostres, ara tenim uns protocols que funcionen. Ara jo tinc més EPIs que la gent de l'empresa, les empreses a les que vaig a controlar. O sigui, s'ha avançat molt, però hi ha una part que està en els caps, a les ments dels directius, dels caps, que està parant la posada en marxa d'accions de prevenció que a vegades serien necessàries. En això se li diu, no està en la presentació, però és que és un concepte d'organització de, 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 d'empreses molt important, això se li diu micropolítica. I potser ho haureu, ho haureu viscut en temes de conciliació. Eh? Hi ha normes que diuen que tots podem demanar-nos no sé què i no sé quantos per facilitar la conciliació familiar, eh? treball, vida, treball i vida privada. Però a la veritat la gent no s'ho demana perquè el cap li mirarà malament. Això se li diu micropolítica, política, poder, eh? relacions de poder que s'estableixen a nivell micro, del lloc de treball. Passa el mateix amb la prevenció. Tu saps que tens un protocol a la teva disposició però no el poses en marxa perquè saps que el cap et dirà o et mirarà malament o no et donarà suport o encara et dirà alguna cosa. Mm? Aleshores, perquè aquesta micropolítica negativa no tingui lloc, el que cal realment és aquest canvi cultural del que, del que us estic parlant. Anar cap a la cultura de seguretat. Perquè això passi, hi ha dos components bàsics que són el compromís directiu i una àmplia participació dels treballadors. Per aconseguir-ho, eh, avui que parlem de el lideratge, parlaré, per, la, per, tant, de la part que li tocaria a la, a la línia de comandament de l'organització. Mm? Doncs tindrien podríem dir dos canals, que seria la direcció estratègica i el lideratge d'equips. La direcció i el lideratge, tal com us els definiré després, amb aquesta visió es converteix en la clau de volta de tot un sistema preventiu. Eh? Seria aquesta pedra que fa que s'aguanti el pilar de la prevenció i control, de la identificació i valoració de riscos i de totes les accions d'informació, formació i participació. Tot això, si la direcció no s'ho creu, se'n va a terra. I, i a més a més, eh, bàsicament, és que, si la direcció no s'ho creu, és que no s'ho creu ningú. I per tant, eh, no funciona. El sistema no funciona veritablement, funciona formalment, que és el que sabem, que la gent omple els papers que li demanes que omplin perquè els ha d'omplir. Mm? Però no hi ha una mentalitat al darrere. Concretant, eh, parlaré de direcció i lideratge. Eh, dis, eh, separaré aquests dos termes d'una manera una miqueta arbitrària, però són termes que se solapen, d'acord? No, no vull entrar en, en aprofundir en la literatura sobre direcció i lideratge, que déu-n'hi-do, però podríem separar la part de direcció en el sentit de la de, part de, de, del càrrec, eh? jo estic a dalt de la jerarquia, per tant, soc director, i per tant tinc control sobre recursos, pressupostos i tot això, i prioritats. I l'altra part seria la part de lideratge en el sentit d'influència sobre les persones, de direcció d'equips, del dia a dia. És a través d'aquests dos canals que les persones, les persones en situació de direcció poden influir, poden canviar la cultura preventiva, poden canviar els comportaments de, de les persones, dels treballadors, i aconseguir resultats de salut i, i seguretat. Aleshores, el que aniré desglossant aquests punts que us presento aquí, una miqueta anant des de les accions que tindrien un efecte sobre el conjunt de l'organització, a anar concretant, eh, començaríem com en la direcció pura i aniríem concretant cap a accions més, de, més relacionades amb el lideratge, amb la relació d'influència amb els treballadors eh, immediats. En primer lloc, doncs, el més global seria la direcció estratègica de la prevenció. La direcció estratègica de la prevenció és igual que qualsevol altra direcció estratègica. Dirigir de manera estratègica vol dir que es donen unes orientacions és a dir, uns objectius de resultats desitjats, cap a on volem anar, una visió de cap a on voldríem anar, i s'assignen els recursos per assolir-ho i després tot això es controla. I una direcció estratègica doncs, sempre ha anat així i de fet qualsevol procés de planificació funciona de la mateixa manera. Interessa molt que la direcció, l'alta direcció de qualsevol organització tingui una visió estratègica de la, dels riscos de la seva organització. Per tenir aquesta visió estratègica fa falta que algú els doni la informació. Eh? I aquí sí que el personal de prevenció està en la posició estel·lar per eh, establir els sistemes que canalitzin la informació perquè l'altra direcció la tingui de manera resumida, per favor, sempre resumida, i amb visió clara de cap a on anem i on estan els problemes, amb les banderes vermelles i tot això. De manera que, eh, si, si això és molt visible, es poden establir uns objectius cap a on volem anar i, eh, molt important, assignar recursos. De manera que intentarem crear i gestionar aquesta cultura preventiva. Concretem una miqueta més. Vindria el sistema de gestió de la seguretat i la salut, que no us he d'explicar el que és. Ha de tenir la seva política explícita de compromís amb la seguretat i la salut. Des del punt de vista de que funcioni eh, un sistema, qualsevol sistema cap al que volem tendir, sistema de gestió el que sigui, sistema de gestió de la qualitat, sistema de gestió del tema mediambiental. Ha d'haver-hi algun tipus d'incentiu a la participació i no cal que els incentius siguin monetaris. És a dir, sabem perfectament que en l'administració la, la, el tema de com pago a la gent i quan li pago a la gent no és fàcilment modificable, no és flexible. A partir d'aquí tindrem un variable per això, no, no es pot fer, però podem buscar una altra mena d'incentius més relacionats amb, amb el suport, amb la recompensa informal. Eh... Evidentment, hi ha d'haver informació i desenvolupament i hi ha, hi ha coses més concretes, informació sobre el lloc de treball, planificació preventiva, tal, tal, control. Eh? I també el control i la revisió d'accions, que és fonamental. Mm, I em permetreu que, us fa, que faci un, un avís. És evident que el sistema no pot ser farragós. Si, si és percebut com una càrrega burocràtica, no serveix. Ha de ser percebut com un ajut a la bona direcció. Eh? De, per fer bona direcció necessito també tenir en compte la prevenció de riscos. I em resulta fàcil fer-ho. Aleshores sí, l'efecte és sinèrgic. Eh? Aleshores serveix per fer millor la direcció i, i sobretot pel que fa de cara a les persones. En entorns més de producció física, la prevenció té uns efectes molt clars i molt directes sobre els costos també. Eh? Sobretot si s'han si, si fet inversions de manera assenyada, i, i no serveix per multiplicar costos, sinó que al final serveix per, per, per estalviar, per exemple, en, en un element tan important com són avui els terminis, que a vegades el ser capaç de fer una cosa en poc temps serveix per, per guanyar un concurs, per exemple. Eh, en qualsevol cas, si, si es dissenya bé el sistema i funciona en harmonia amb la resta de, del sistema de gestió, l'efecte és superpositiu. Però s'ha de fer integrar a, a, la prevenció amb, amb com funciona la direcció en aquella organització. I això és feina de diàleg entre l'àrea de prevenció i l'àrea directiva. Escolta, què necessites? Com ho podem fer? No es pot imposar un sistema de prevenció de ser així, m'omplireu aquests fulls d'aquesta manera, jo et passaré l'informe així. El sistema s'ha d'adaptar a l'organització en la que es troba. I aleshores aniríem una mica cap a la cultura i al clima de seguretat. Les persones en posició directiva creen la, no creen, no, perquè no, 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 són tan poderosos, ningú, ningú és tan poderós com per crear una cultura ell solet. La cultura és una cosa que creem entre tots els membres d'una organització, però són un, un element fonamental per, per establir la cultura d'una organització. En, tots tenim una percepció no?, del que és una cultura d'una organització, és, és com fem les coses aquí. No, aquí això ho fem així. Per què? Pues, perquè a tothom li sembla bé, Eh, perquè hi ha unes normes i procediments, perquè hi ha eh, una història que ens ha portat fins aquí. Doncs eh, hi ha cultura en sentit ampli que afecta moltes coses de les que fem. Hi ha, per exemple, hi ha organitzacions en què es diu bon dia a tothom i hi ha organitzacions en, què en les que no se saluda ningú. Per què? Doncs pues perquè eh, ho hauríem d'investigar. Eh, amb un aspecte concret de la cultura és la cultura en prevenció d'aquella organització. Intentaríem, per tant, trobaríem que eh, tenim la idea de cultura de seguretat que serien totes aquelles creences compartides, les normes, les actituds, els rols, tot allò que comparteixen les persones d'una organització sobre la importància de la seguretat i la prevenció en aquella organització. Hi ha organitzacions que tenen una forta cultura de la seguretat i hi ha organitzacions que és tot el contrari i és de manera compartida. I l'actuació dels directius és fonamental per establir eh, aquestes normes compartides. Després hi ha un altre concepte, que és clima de seguretat. Aquí em permetreu que sigui una mica punyetera i, i, i fàcil d'acadèmica i, i diferenci els conceptes. El clima de seguretat i la cultura de seguretat hi ha bueno, marcs de tinta que s'han escrit sobre, sobre això. El clima de seguretat és com baixar el, al concret. El meu equip de treballadors, quina percepció té la percepció té sobre les polítiques, els procediments, les pràctiques relatives a la seguretat. Eh? Què, què creuen ells? que estem fent en seguretat en aquesta en aquesta organització s'ho creuen no s'ho creuen i això guia els seus comportaments en el dia a dia en matèria relacionada amb la seguretat. Aleshores la cultura seria eh, el marc on es concreta un clima de seguretat concret i ens podem trobar i això és important que eh, jo aquí he posat el clima de seguretat pot variar entre grups també la cultura pot canviar variar entre grups és a dir és, és mentida i no, no us ho creieu que tota per exemple tota la Generalitat té una cultura de seguretat nefasta o fabulosa. No, no, és impossible. La Generalitat és massa gran. Eh? Cada departament és diferent i a lo millor cada direcció general també és diferent dintre en del mateix departament. Mm? i ens podem... Per tant, hi ha, hi ha subcultures i segur, i el que ja són subclimes. Agafa cada equip de treball i te trobaràs que perceben de manera diferent com s'està fent la prevenció en aquella, en aquella casa. D'acord? Aleshores, què vol dir això que, que és un reino de taifes i això és un caos no vol dir que cadascú en el seu petit nínxol d'influència pot influir perquè pots establir que en el, en allà on tu arribes hi hagi un clima de seguretat positiu. Després si, si en aquestes petites unitats més igual eh? Agafeu, que feu cadascú agafi la, la, la unitat en la que pugui manegar en aquesta en una petita unitat es genera un clima positiu, ara veurem, té uns efectes superpositius pels resultats de, de prevenció. Eh, pot haver-hi un efecte eh, contagi. Mm? I, i, I per tant, és una miqueta de dir, anem, a, anem on puguem, intentem millorar el clima de seguretat allà on puguem, a través de l'acció del directiu, que sí, si convença. I esperem que a partir d'aquí es pugui anar ampliant l'efecte. Eh? I això seria un enfocament una mica més de baix cap a dalt, aprofitant que parlo amb professionals de la prevenció seria un enfocament més de baix cap a dalt per intentar que al final arribi a l'alta direcció i, i hi hagi després l'efecte contrari de dalt cap a baix. És dir, anem a establir una cultura de seguretat de veritat en aquesta organització. Bé, els efectes clau d'una cultura de seguretat, també s'ha escrit moltíssim, però hi ha una, una, una referència que, que, que és molt citada i que tothom està d'acord amb aquests tres punts. Podem dir que hi ha una cultura de seguretat positiva quan en una organització hi ha normes i regles sobre com actuar en seguretat. I normes i regles no vol dir que estiguin escrites, que també, sinó que siguin compartides pels membres de l'organització. Quan hi ha unes actituds positives vers la seguretat, eh? quan, quan entre tots ens preocupem per evitar els riscos, entre tots ens preocupem per ajudar a que una persona, doncs, per exemple, no, no s'estressi massa quan tracta amb els ciutadans enfadats o per intentar que les persones, pues sí, facin un ús correcte a les pantalles també. Mm? Les actituds positives compartides. I el tercer punt seria que hi hagi unes pràctiques de seguretat reflexives. Aquells que sigueu d'origen de la pedagogia, que potser n'hi haurà algú, recordareu el concepte d'aprenentatge reflexiu, que vol dir que jo faig, no? tinc la meva pràctica del tipus que sigui i m'aturo a pensar com ho he fet? M'ha anat bé? No m'ha anat bé? Quins efectes he tingut? Com ho podria fer millor? Hi ha organitzacions en les que hi ha un, un, unes pràctiques de seguretat reflexives quan hi ha hagut alguna cosa, no és que hi hagi una investigació d'un accident o quan hi hagi un incident un, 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 una disputa, una situació que pogués redondar en violència no és que hi hagi algú i vingui i investigui, és que tots plegats ens aturem a pensar què ha passat i i, ostres, jo podria haver fet alguna cosa en aquesta situació. Això serien les pràctiques de seguretat reflexives, que serien el tercer element clau d'una cultura de seguretat. Vale, com, com fem per aconseguir tot això? Jo en un directiu li diria que el primer que ha de fer és demostrar compromís. Com demostra compromís un directiu? Fent-ho ell, no? participant, eh, quan hi ha reunions, quan, quan eh, quan hi ha actes de tipus que siguin relacionats amb la prevenció, participen en ells i assignen recursos. Participant també com a directiu, és a dir, fent un seguiment, revisant si s'assoleixen els objectius, etc. Fent de la seguretat un valor central eh? i establint objectius, com us deia abans, i responsabilitats. És a dir, la prevenció no és responsabilitat dels tècnics de prevenció la responsabilitat de, de, que hi hagi un lloc de treball sa és de tots els directius i de tots els treballadors. Hi ha una, fa poc, hi ha hagut una, un, fa poc, fa uns anyets, hi ha hagut una tendència en, en, en matèria de direcció de recursos humans que es va publicar fins i tot en un llibre que es titulava Todos somos directores de recursos humanos i estaven els directors de recursos humans enfadadíssims hosti, ja està bé, ara no ens necessiten per res els directius de línia estaven que es pujaven per les preses només em faltava ara que em diguin que sóc director de recursos humanos bueno, no li va agradar a ningú, però això és així és a dir, qui és responsable de que, per dir-ho d'alguna manera, que els treballadors estiguin contents el director de recursos humans aconseguirà que tots els treballadors d'una organització estiguin motivats, és la seva responsabilitat tots sabem que la gent està contenta o no amb la seva feina, sobretot pel seu director directe, cap directe i els seus companys. I la gent normalment no canvia de feina, la gent canvia de jefe. Pregunta al, no sé, al 90% de les persones que han canviat de feina. Normalment canvien de jefe, no de feina. La feina ja els estava bé o no, o se n'han anat amb una altra feina igual d'horrible. És el jefe el que els els hi causava problemes. Tots són directors de recursos humans i tots són directors de prevenció en la mateixa línia. En la mateixa línia. Els tècnics de prevenció no poden ser responsables de que tothom estigui sa en aquella organització. Malament aniríem. Sinó que aquesta responsabilitat està en mans de la línia directiva i dels propis treballadors també. Aleshores, per aconseguir això, el següent pas seria, per tant, donar responsabilitat sobre prevenció a la línia directiva, més enllà dels de tècnics de prevenció i integrar la prevenció en tot. Integrar la prevenció, per tant, en totes les decisions. Abans de comprar una màquina nova, això és molt evident, veure quina, no veure quina és la més barata només, sinó veure quina no suposa un risc, i quina, etc. Abans de començar una nova activitat, eh? per exemple, activitats de tracte amb el públic, és que és superimportant. Com muntem el procés? Si hem d'anar a fer coses, eh? si hem d'anar a donar males notícies, si hem d'anar, per favor, si hem d'anar a, a, a desnonaments, eh? funcionaris de, de justícia, que van, o funcionàries pobres, que van, que fan, fan encara, eh? bueno, sí, sembla que un home sempre imposa més, eh, que van elles amb, amb una altra persona a dir, no, no, és que et, desnum, et, et toca que t'anés d'anar, que et desnonem. Eh? Com, com, planifiquem això per aconseguir que amb aquesta persona no tingui situacions de violència a la mesura del possible? I acceptant que la gent no, no se'n violenti, com, com fem perquè aquesta persona no se'n vagi a casa plorant perquè ha hagut de treure una família a casa? Per molt que sap que no és ella qui ha pres la decisió i tots establim barreres. Tot això són activitats en les que si de vell en tubi pensem en el tema de la prevenció, dissenyarem en torn d'aquestes noves activitats i en, en dins d'aquestes mateixes activitats maneres per, per evitar els riscos. I això, el suport dels tècnics de prevenció és fonamental, però això o està al cap de la direcció o no es fa. Perquè simplement això costa diners i això complica les coses. Llavors, o el director ho té al cap o no es farà. I, evidentment, integrar la prevenció en la valuació de l'acompliment. Eh? Ja sabeu que la valuació de l'acompliment no sempre té per què venir relacionat amb diners i amb pagament. Eh? La valuació de l'acompliment és una de les coses que els directors, els caps del nivell que siguin, han de fer, que és mantenir la gent informada sobre què tal ho està fent. I això és malament s'està fent si això vol dir una reunió l'any. Aquesta avaluació normalment no servirà per gaire. L'avaluació del compliment ben fet es fa de manera habitual. I la gent sap perfectament si ho està fent bé o està fent malament perquè el seu cap s'ho està dient. Eh? Perquè el cap sap com està treballant la seva gent i li va donant el feedback adequadament. Doncs si en aquest feedback també hi ha algun ítem, alguna nota, algun comentari de tant en tant sobre els temes de riscos, tot això farà que es vagi generant una cultura. Eh, això és important pel cap. Per què m'ha fet aquest comentari? Perquè m'ha dit, escolta, seu-te bé, home, que estàs molt rampantingat i agafaràs mal a l'esquena, per exemple. Eh? És un detall, no, no. però m'agafeu la idea. A partir d'aquí potenciar la participació. Després us comentaré el que s'entén per participació en aquests estudis científics que, que treballo. I establir canals d'informació i comunicació de doble sentit pujada i baixada doncs, amb, amb la finalitat d'aquesta millora continuada, que, que és el final que tots volem. No, no creiem que d'avui a demà eliminarem tots els riscos, però sí que podem anar intentant-ho millorar cada vegada. Bé, en aquest continu que us comentava, hem parlat de la direcció estratègica, del sistema de gestió de la seguretat, dels comportaments amb impacte en la cultura preventiva i ja baixem una miqueta més en els, en els punts més relacionats amb el, amb el lideratge, eh? amb, la, amb la influència directa sobre persones això com a, com a recordatori d'on estem. És important aquesta, aquesta imatge, és important. Tota la línia jeràrquica és responsable, d'acord? El que hem comentat fins ara tocava molt a l'alta direcció, que per desenvolupar polítiques de preventives i, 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 i una cultura de seguretat, a la direcció intermitja eh, li toca més aplicar aquestes polítiques i mantenir aquesta cultura de seguretat, i als treballadors també els toca participar. En tot això hi ha el suport de l'equip de prevenció. Per tant, la prevenció no és una cosa que estigui en un departament, la prevenció és una cosa que hauria d'estar a tot arreu. I abans de passar a les coses concretes que poden fer tots els directors que tinguin responsabilitat directa sobre persones, siguin a l'alta o a la mitja a escala directiva, Podem tenir ara una resposta en aquesta pregunta? Bé, evidentment, a través de la prevenció podem millorar aquests indicadors. No podem dir, en cap cas, que l'equip de prevenció tingui la responsabilitat. L'equip directiu té moltíssim a dir. Els treballadors, sense ells, no són possibles aquests indicadors però jo us diria que la resposta correcta és la D. A través de la prevenció, tant els directius com els treballadors com l'equip preventiu té impacte, si no responsabilitat, eh, que potser la pregunta és una mica massa dura, però tots aquests tres col·lectius tenen impacte fort sobre indicadors d'èxit de l'organització. I si, això, si ens posem al cap que a través de la prevenció podem tenir un impacte sobre aquests indicadors que són fonamentals, eh, jo crec que d'alguna manera és més fàcil que anem tots a una. Mm? Bé, quan entrem en, en, coses més concretes que es pot fer a nivell, a nivell directiu, eh, aquest és un exemple, i cadascú que, que, que amb la seva activitat concreta, no? hi ha activitats que són... Eh, que tenen riscos d'atratiu, però els, riscos de factor, els factors psicosocials de risc estan presents en, en un percentatge molt alt de, de l'administració com, a, com a riscos eh, principals. Eh, aspectes sobre el contingut del treball, que el treball sigui més o menys, per exemple, divers, que, que tingui sentit el treball que s'està fent, per què ho estic fent això, eh, eh, la participació en la presa de decisions, el tenir clar què faig jo i que el que jo faig no entra en conflicte amb el que està fent una altra persona. Eh, el fet de, de, de tenir, rebre mala comunicació i no saber ben bé què és el que he de fer o no tenir clars els meus objectius. Aspectes com aquests són causa d'estrès, per exemple, i l'estrès redunda en, en, en aspectes doncs, clarament físics i, i, i musculoesquelètics, d'úlcera, de, de mil coses. Això està en mans dels directors d'equips. I no fa falta ser expert en prevenció de riscos laborals per adequar aquests aspectes a l'organització en la que estàs i a l'equip de persones amb la que treballes. Aleshores, en realitat, sobretot amb els factors psicosocials, és super-evident, evitar els riscos psicosocials és fer bona direcció. És que són sinònims, gairebé. Si li traiem la part d'establir objectius, eh, objectius en refereixo d'activitat, eh, ja, no, ja no de salut, però la direcció del dia a dia, de fer que la gent faci la feina bé, que la tingui ben organitzada, que la gent no se massa dintre del possible, eh? dintre lo possible, que ja sabem en quina situació estem. Tot això és la direcció ben feta. Si aconseguim transmetre en els càrrecs directius que fer prevenció és fer bona direcció, ja ho tenim. Tindràs a la gent més contenta. A més, fer bona direcció, fer prevenció, perdoneu, és, és una oportunitat per un directiu, perquè et permet parlar amb la teva gent de coses que estan fora de, de l'objectiu, podríem dir, que ens tensa a tots. A tots ens tensa, depèn no? de quina sigui l'activitat de, de, la nostra àrea, a tots ens tensa ah, doncs, ah, no sé, que, que tramitem el màxim de procediments, com abans millor, eh, per donar resposta a aquesta gent que estan pendents en el jutjat tal tal. Vale. I això és el que ens tensa a tots. I parlar d'aquest tema ens posa tots fatal, perquè et dona la sensació no? que, que ja ve el cap aquí a, a apretar-me i a posar-me més pressió. Si gires el tema de conversa cap a, cap a la, la pressió, l'organització, ens podríem organitzar d'una altra manera, com ho podríem fer perquè no aneu tan, tan de, vol de boli, tan de corcoll, com podríem repartir millor les tasques... Si gires la truita i, i mires del costat de la prevenció la mateixa feina, és una gran oportunitat per establir diàleg amb els teus treballadors d'una manera, podríem dir, no amenaçadora. Que aquest, aquest és el problema una mica que tenen els caps, a vegades, que estan, sempre poden resultar amenaçadors quan comencen a preguntar sobre la feina. Mm? És, és un, un, canvi de visió i estàs parlant sobre la mateixa feina i al mateix temps estàs fent prevenció. Aleshores, és una manera molt clara de fer aquesta transmissió, de fer de cadena de transmissió de les prioritats preventives a nivell abstracte en el dia a dia de, de les organitzacions. I ara anem al més concret de tot, anem al lideratge per la seguretat i la salut. Anem, anem a la relació del CAP amb les persones que té el tracte directe. Parlaré en tots els casos de, primer, una breu pinzellada sobre per què el lideratge té efectes sobre la salut dels treballadors, per què, per què és tan important i, i és el títol de la, de la conferència d'avui. I parlarem també dels diferents estils de lideratge i, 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 i quins vincles amb la salut hi ha. A veure, el lideratge és evident i no hi ha dubte que té efectes sobre la salut. Molts efectes, un gran efecte. En primer lloc perquè els, els directius, els líders, deixeu-me dir líders, encara que sigui una paraula que, que en la nostra llengua sona una mica pretensiosa, eh? els líders, els caps, tenen, eh, el, són models, són models, els hi agradi o no, són persones de referència que reflecteixen en el que, en allò que en aquella organització es valora. Per tant, un líder amb comportaments eh, arriscats o un líder amb comportaments agressius estableix un patró de comportament. Per tant, no només afecta a la, a la salut d'aquells amb els que tracta de manera directa, sinó que el seu model per altres, el seu efecte es, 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 va, pot permear cap a altres nivells de l'organització. Després, els, els CAPs tenen poder formal. Què vol dir? Que poden assignar recompenses i càstigs. I a través d'aquest poder assenyalen què és important. Si recompensen o no castiguen comportaments de risc, estan donant una senyal molt clara i això té uns efectes directes sobre la salut de la gent. I últim punt. Moltes vegades els caps prenen decisions que elles mateixes generen, poden generar estrès. Eh? Quan manes una feina nova i la manera de prendre aquestes decisions si amb objectius poc clars o amb pocs recursos, etc., poden ser en si mateixa causes de de, de, noves, de nous problemes de salut. Per tant, treballar sobre el lideratge eh, té efectes sobre la salut i això està, està comprovat també. Eh? Els líders eh, ben formats en lideratge que apliquen tècniques o estils de lideratge positius, com ara us, com, us comentaré, tenen efectes positius sobre la salut dels treballadors. Eh? I això és una evidència empírica àmpliament contrastada. També al revés, eh? els estils de lideratge més negatius tenen efectes negatius sobre la salut dels treballadors. Ara, si em permeteu, entraré en els diferents estils de lideratge d'un en un. D'acord? Perquè veiem una miqueta cap a on podríem intentar tendir. Diríem clarament, el lideratge abusiu estaria en l'escala més baixa i més negativa, passaríem pel lideratge passiu, el transaccional i el transformador, que anirien augmentant resultats de, de prevenció. El lideratge abusiu és evident, no? I, i, aquí no ens entretendrem massa, eh? seria bueno, aquest ús sostingut de comportaments hostils, eh? de, de tipus verbal i no verbal, eh? no seria sense, sense, sense contacte físic, eh? simplement Pues això posant pues, ridícul, culpa darros que no s'han comès, intimidar, evidentment això té efectes. I hi ha una evidència empírica claríssima i té efectes psicològics sobre el comportament i, i efectes físics també. Eh? Per tant, en si, en una organització que es toleri el lideratge abusiu, s'està... La, la cultura de prevenció és absolutament negativa i és evident. Aleshores, una organització que té clar que el lideratge abusiu no és acceptable i que quan hi ha mostres de lideratge abusiu algú pren mesures, seria una, una organització que va en canvi de la salut. Per desgràcia, tenim exemples, eh, gairebé tothom en coneix algun, i la qüestió seria aconseguir que això sigui per valors, no acceptable de cap de les maneres. I no és qüestió de prioritats, què val davant de què, no és que aquest tio treu molt, bones, molt bons resultats i encara que sigui una mica borde, no. No és acceptable un lideratge abusiu, perquè el, els meus valors no m'ho permeten. I això hauria d'estar entroncat en la manera de funcionar l'organització. Si no ho està, és molt, molt, molt difícil. El següent nivell seria el lideratge passiu. Um, és el, el, el la, seria l'extrem més evident, que és el, el líder no hi és. No hi és. Simplement no hi és. Quan el necessites, no hi és. Quan bueno, necessites eh, informació, no te la dona. Quan necessites que decideixi, no decideix. I en, en termes de prevenció, un lideratge passiu en prevenció seria que no parla de prevenció, la prevenció no existeix. Eh, res. Un grau una miqueta més positiu, però encara passiu, seria que fins que no hi ha problemes molt seriosos no fa res. Que també passa, eh? Bueno, això, això ha estat poca cosa, no cal fer res. I fins que no l'han matat, aleshores és quan es comença a preocupar. Tot això, eh, també, eh, els resultats és que dona resultats de seguretat negatius i la gent, pues, doncs, eh, la gent pren mal, eh, quan un director té aquestes actituds davant, davant la prevenció. Avançant en l'escala, Uh, això, el lideratge transaccional i el següent, el transformacional, potser en els que sou de l'àmbit de la psicologia o això us sonarà més. Hi ha molta literatura escrita sobre lideratge transaccional i, i transformacional o transformador. Eh, L'autor més conegut es diu Bernard Bass i té algun llibre bastant fàcil de llegir sobre el tema i és molt recomanable. Són, són termes de, molt establerts en, en els estudis sobre, sobre lideratge. La, la manera d'expressar transaccional, el transformador, sona una mica rimbombant per nosaltres, és, és, literatura americana, però, però està molt comprovat eh, tot això que us comentaré ara i, val la pena que si el tema us interessa és molt fàcil, trobareu segur eh, referències al tema. Tindríem, entrant ja en l'escala positiva, eh, tindríem en primer lloc el líder transaccional. El lideratge transaccional eh, és, és això, jo et dono i tu em dones i fem una transacció, fem un intercanvi. Aleshores, en el, mateix, en el sentit més positiu de que el líder comunica quins són els objectius, volem aconseguir això, eh, supervisa activament, és a dir, no espera que exploti el tema, el problema o el que sigui, sinó que ja de bon inici, bueno, mira, anirem controlant el progrés en aquest tema amb reunions setmanals, per exemple, amb aquests indicadors, el que sigui. I a mesura que va fent aquest control proactiu va proporcionant feedback i va recompensant èxits o, o, o corregint problemes. Això en termes generals i en termes de prevenció que seria pel que, el, el que ens ocupa. Eh, està comprovat que té uns efectes positius, eh? sobretot millorar el compliment dels procediments. Eh, heu de fer seguir tots aquest procediment, tal, tal, estar d'aquesta manera, etc. I, I ho vas, vas reunint, vas felicitant, ho vas dient, ei, hey, tu, no vas bé, etc. Eh, el tema de l'ús dels EPIs, eh, les coses que són com més, més tangibles funcionen estupendament amb aquest estil de lideratge, no és la taxa d'accidents, també s'ha vist que millora la participació, però potser amb uns efectes no, no, tan, no tan marcats. Eh, per tant, és, és un lideratge positiu i, i que avança cap a les condicions de treball segures i hi ha entorns en què aconseguir aquest compliment de procediments de seguretat ja ho és tot pràcticament. Eh? Però en els entorns de treball intangible això no és suficient. Perquè procediments n'hi ha molt poquets, EPIs no n'hi ha i no es tracta de, de complir normes sinó que es tracta de fer bé la feina, que és molt diferent i molt més difícil de normativitzar. El problema amb aquella corba que us deia al principi de costos i tot això, i el problema amb el lideratge transaccional és que no podem establir objectius, processos, per absolutament tots els riscos que existeixen. És impossible arribar, al... perquè cada situació concreta de cada treballador és diferent, sobretot quan aquest treballador treballa amb altres persones. Aleshores és impossible regular-ho tot i, i establir quin serà el comportament correcte en cada cas. Aquí el que hi ha és, una vegada més, la mentalitat. Eh? i el, el suport i a l'establir canals i establir cultura. Aquest seria el, la finalitat del lideratge transformador. El lideratge transformador eh, no és alternativa al lideratge transaccional. És de més a més. Val? Això està també molt contrastat. Un líder transformador que no sigui també bon líder transaccional es queden les paraules gairebé és quan tu ja ets, diguéssim, el, el, líder que estableix objectius, acorda, tal, fa un seguiment, ta, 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 tot això és sine qua non. A partir d'aquí li sumes les característiques que us comentaré. Els resultats augmenten molt més. Sobretot, eh, amb en aquests entorns doncs, en què la participació i, i la implicació personal són tan importants, més enllà del compliment simple d'unes normes. Mireu, els components, els, components, eh, els components de lideratge transformador són aquests quatre. L influència idealitzada, a mi no m'agrada, sempre que ho explico em sembla ridícul. Són les paraules, eh? les idees són molt de sentit comú, ara ho veurem, Ara ho veureu, eh? No feu cas de les etiquetes que són, que són una mica rimbombants, com us deia. La influència idealitzada seria que el, el, líder serveix de model. Fa una influència, eh? realment es, es comporta d'una manera exemplar i transmet una, una, eh, una manera de fer ideal, idealitzada, que exerceix influència. Aquell director que dius, ostres, que el tio sempre ho fa bé, que és una persona superíntegra, és una persona que posa per davant els objectius de l'organització a llarg termini respecte als seus objectius personals, Eh, en temes de seguretat seria abans la seguretat del treballador que la productivitat, qüestions així. Mm? I amb això es converteix en, un, en una persona de referència que fins a cert punt doncs, eh, a la gent li agrada identificar-se o li agradaria semblar-se amb, amb aquesta persona. Eh, el següent element seria la motivació inspiradora, que vol dir eh, que és capaç de posar una visió de cap a on ens agradaria anar i, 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 i transmetre la idea que això és possible. Ah, us en recordeu, no us en recordareu evidentment, us he posat una transferència més al principi que deia l'excel·lència en la gestió de la prevenció si ens creiem que podem anar cap a aquesta excel·lència, si som capaços de transmetre a tothom que podem arribar a aquesta excel·lència això és una motivació i això mou a la gent anar més enllà, diguéssim, si ajuntéssim els dos primers punts la influència idealitzada i la motivació inspiradora això mou a la gent anar una miqueta més enllà diguéssim, dels seus interessos del dia a dia Eh? Pels que sou de psicologia, diguéssim que els mou una escala més amunt en l'escala de necessitats de, de Maslow. Val? I encara més, fins i tot més enllà de l'autoactualització, amb un nivell que en Maslow no tenia, que és una mica el bé comú, eh? una, mica, una mica més transcendent que, que, que el propi interès d'un mateix, de, de ser cada vegada millor, més bon treballador. No, anem cap al bé comú, anem una cosa més amunt que, que, que l'autoactualització que estaria a dalt de tot de la piràmide de Maslow. Un següent component seria l'estímul intel·lectual, que vol dir desafiar, desafiar, escolta, com ho fem això? Vinga, tu pots, genera'm idees, anima a ser la gent creativa, a ser innovadora i a, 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 a que realment es donin compte que poden fer coses més enllà del que en principi se'ls havia acudit en el seu dia a dia. La idea és trencar una mica els esquemes del dia a dia, a dir mira això sempre ho fem així però anem a fer ho fem d'una altra manera. Mm? Aquesta seria l'estímul intel·lectual. I la consideració individual seria una mica com l'empatia, és a dir, entendre la situació de cada persona, entendre que cada persona necessita un tracte diferent, preocupar-se per, per el desenvolupament personal dels altres, el líder, el, líder transformador el que transforma és a les altres persones, és el, el líder que aconsegueix que el, la gent que treballa amb ell es desenvolupi professionalment i, i personalment que intenta que tots la gent amb qui treballa siguin ells també cada vegada més líders, per dir-ho d'alguna manera. Tot això es pot fer en totes les activitats, la literatura original del lideratge transformador és general, eh? el lideratge, però tot això es pot traduir a prevenció hm? i demostrar que la prevenció és el més important per davant d'altres consideracions i, i, i explicar com, on podríem, què bé podríem estar si ho féssim ben fet i demanar a la gent idees, etcètera. Tot això es pot traduir en lideratge transformador en matèria de seguretat i salut. Però vigilem. Hi ha estudis que han, han suggerit que si ets transformador a vegades i passiu a vegades no serveix absolutament per res. Es destrueixen absolutament els efectes dels esforços per ser líder transformador. Aleshores, bueno, es tracta de la coherència. Eh? Què passa? El directiu que no és coherent no ens el creiem i qualsevol persona que no sigui coherent i un, digui, un dia faci A i l'altre dia faci a, doncs no A, no ens la creiem. És exactament el mateix. S'ha de mostrar un lideratge transformador de manera coherent per, perquè tingui efectes positius. Efectes positius. Hi ha un consens absolut de que té efectes positius. El lideratge transformador en matèria preventiva té efectes positius en el sentit que se li dona en el treball. La gent li, li troba més sentit a la feina que fa. Els indicadors psicològics de benestar milloren, la salut cardiovascular millora, el clima de seguretat del qual ara parlarem, bueno, ho hem parlat abans i tornarem a parlar millora, i augmenta també la participació dels treballadors. Tot això passa normalment ja amb un lideratge transformador, diguéssim, en termes generals. Quan tenim un, un líder transformador es generen efectes positius en pràcticament tots aquests indicadors a indicadors de salut, evidentment si és un lideratge transformador, específic en matèria preventiva, que parla específicament de prevenció, el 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 clima de seguretat, per exemple, es potència molt, i veureu això, que això és superimportant. Eh, com us deia abans, cal ser líder transaccional, de, més, o si sigui, cal ser transformador, de més a més que transaccional. D'acord? La part de transaccional, per favor, no l'oblidem, que és, és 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 necessari, vull dir, no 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 serveix només ser ser transformador. I, i permeteu-me un incís, si voleu una miqueta acadèmic, però serveix per, per ara intentar desmitificar una miqueta aquest líder transformador. Eh, és el, el paper mediador, perdoneu-me el terme, el paper mediador del clima de seguretat entre el lideratge transformador i els resultats. Eh, paper mediador vol dir que el lideratge transformador i el transaccional també en certa mida, no té uns efectes directes sobre la salut i la seguretat dels treballadors. Sinó que el que fa és millorar el que s'anomena clima de seguretat, que ho hem parlat abans. És el clima de seguretat, és la idea que els treballadors tenen de que, aquella, que la prevenció és important en aquella organització. Les percepcions dels treballadors són el que, els que, el que generen resultats de seguretat positius. I el, el líder transformador en realitat el que fa és millorar aquest clima general. Són Aleshores, què passa? Que, que no, és, no és immediat. El, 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 o sigui, tots ens podríem pensar que podem canviar una persona, no, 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 no s'ho creu ningú, de manera immediata amb el, amb, amb el nostre estil de lideratge, eh, però sí que podem pensar, bueno, jo puc afectar, no? si treballo molt amb aquesta persona, doncs puc acabar aconseguint que es doni compte, tal i tal, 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 no és tan fàcil, perquè en realitat el que tu fas canviar és canviar un clima general, que és compartit per diverses persones. I és a través d'aquest clima compartit que fa que les persones en realitat s'estan influint entre elles, Eh? perquè és som, diguéssim, el nostre despatx, la nostra oficina, les persones amb les que treballem, són el caldo de cultiu de les nostres creences sobre com funciona una organització, és el que al final redunda en els resultats de seguretat i salut. Què vol dir? Que, que tinguem paciència. Que tinguem paciència. Millorar les capacitats de lideratge dels directius té efectes sobre els resultats de salut i seguretat, en un termini, no us puc dir quan, però en un termini, no és immediat ni molt menys, perquè el que s'ha d'aconseguir canviar és tot el clima de seguretat d'aquella unitat. I això no és senzill. Ara, si ho aconseguim, els resultats de salut milloren. Els indicadors de la salut en els termes que vulgueu, que hi ha diferents estudis amb indicadors diferents, milloren. Millora la participació. I aquí vull fer un incís. Eh? La, la meva ponència no és sobre participació. Però quan els estudis parlen de participació, no parlen dels alegats de prevenció. No, això no és participació pels estudis. L'estudi és la participació i jo crec que és molt important i aquesta és la participació que ens hauria de preocupar de veritat. És la implicació de totes les persones, que ajuden els seus companys a fer doncs, conductes més segures eh, dintre de cadascú del seu àmbit, que promouen el programa de seguretat que hi hagi, que demostren una iniciativa i s'esforcen per millorar la seguretat i la salut, que reporten els incidents, és molt important, hi ha hagut un incident i no informen a ningú, no pot ser perquè aleshores no sabem... El fet d'informar és participar també en el sistema preventiu. M'agradaria... Un altre dia convideu-me per parlar de prevenció, de participació. M'agradaria que parléssim de la participació en termes amplis. La participació no són els delegats, d'acord? I a través d'aquest lideratge transformador millorem aquesta participació en termes amplis, que ajuda, evidentment, els delegats. oi oh, tant? Tant de bo tots els delegats trobessin que tothom és així de participatiu en la seva organització. Però aquesta és la, aquesta és la que de veritat. Els delegats, al final, pobres estan perquè la llei humana. Però si tothom fos així de participatiu, no necessitaríem els delegats. I finalment, el compliment de les normes, que també es veu afectat de manera positiva per, per un lideratge transformador. Anem a les conclusions? Un parell, quatre idees molt senzilles que jo crec que, que es deriven de, de, de tot el que hem estat comentant. Eh, primera, una vegada més, l'eslògan, eh? el compromís de la direcció és un determinant contrastat, supercontrastat, dels resultats de salut, en salut i seguretat. No hi ha dubte. No, hi ha dubte. L'alta direcció, compromís. Eh? Com l'alta direcció indica el seu compromís? De manera indirecta. No, no acostumen a estar en el tajo de la prevenció però sí a través del pressupost, de recursos, de control. Si l'alta direcció dona recursos, dona pressupost i va controlant el tema, està donant un indicador molt clar que el tema li interessa. I la direcció intermitja més a través del dia a dia i a través de la coordinació dels equips i la definició de tasques que havíem estat comentant abans. Cadascú li toca el seu. Eh, és fonamental incorporar la prevenció en l'acció directiva no només per tots aquells indicadors que, que, que es deia, sinó que fer, fer, fer prevenció, com es deia, és fer bona direcció. Eh? Incorporar la prevenció millora la pròpia acció directiva i els resultats d'aquesta acció directiva. Per tant, eh, bueno, va, val la pena eh, ficar en la motxilla dels directors també la feina, la feina de la prevenció. Com us deia fins ara, l'estil de lideratge influeix els resultats. El transaccional, sobretot, s'ha vist que té una incidència molt clara davant del compliment de normes i després una sèrie d'indicadors. Eh, I el lideratge transformador també. Eh, també o si sigui, Tots dos influeixen en el compliment i la participació, però podríem dir que el transaccional té uns efectes més clars davant del compliment de les normes i el lideratge transformador té uns efectes més clars damunt de la participació. Si volem compliment i participació, fem els dos estils de lideratge de manera combinada. Eh, okay. I eh, que necessitem temps. Eh, els efectes sobre el lideratge són uns efectes indirectes sobre la prevenció. Eh, vosaltres que sou, molts sou prevencionistes, eh, formar els directius seria una eh, intervenció eh, primària. Hm? Aconseguiríem, aconseguiríem millorar les condicions per disminuir molts factors de risc en origen però els efectes són lents i demanen temps i és una acció indirecta, és complicat eh? però, però hi ha estudis que demostren que les accions de formació en lideratge preventiu en la línia del lideratge transformador tenen efectes Aleshores, si jo fos, si fos un públic de directius què us recomanaria fer en la pràctica? primer que us forméssiu una miqueta en prevenció que no vol dir fer-se el màster vol dir simplement aprendre'n una miqueta i aprendre'n per la vostra organització. Un, un, un director, un càrrec de qualsevol organització, empresa, pública o privada, eh, sap quines són les seves línies de producte principal, quins són els seus competidors principals, eh, més o menys sap alguna cosa dels costos, depèn de quina àrea sigui, sabrà molt o sabrà poc, però en sap. Eh? Quins saben quin és el perfil de riscos de la seva organització? Doncs ho haurien de saber també. Només el perfil, eh? per on van els tiros i si això està bé o no està bé en comparació amb el, que, amb el sector, per exemple. Després, la següent seria incorporar la salut i la seguretat en els criteris de decisió. En, tots, eh? en totes les decisions hi ha d'haver el criteri prevenció, que això és possible si la prevenció es converteix en valor, no només en prioritat. Col·laborar amb l'equip de prevenció, formar-se en lideratge, com us comentava. Eh? Benvinguda sigui la formació en lideratge com a acció preventiva, i a tots els motivaria perquè és, a tot, segur, eh, a totes les organitzacions són una mica grans en pressupost de formació i en cursos de lideratge que els facin eh, que promoguin la participació dels treballadors en aquest sentit més ampli que us comentava abans eh, no, no, no només els delegats i després una cosa tan senzilla i tan del dia a dia com parlar de prevenció amb els treballadors i aprofitar que la prevenció els hi ajuda a fer bona direcció i aquesta és la meva aportació per avui moltes gràcies. Si teniu preguntes